El que recordo cap allà l'any 88, que va ser el primer dia que vaig venir a aquesta escola, em vaig trobar en una escola, en principi, molt gran i que no teníem massa clar on situar els diferents espais i els diferents companys. Va ser un dia novedós. Amb la història dels maristes, que portem gairebé més de 100 anys aquí a la ciutat, fins a l'any 2000, que és quan començo la direcció, tots havien sigut germans. Per tant, és el primer, aquell cas coincideix que és el primer director laic en una escola marista, i actualment aquest procés s'ha repetit, la primera directora laica la tenim aquí a Lleida. Per tant, va ser un moment de canvi, un moment de canvi d'institució i un moment de canvi de la manera de treballar. I això ens ha permès de veure tots que el que nosaltres anomenem missió, la missió compartida entre el que seria germans i laics, ens ha permet avançar en aquest àmbit. I ens han fet una mica més nostre el que seria el projecte dels maristes. Jo aquí a Maristes, amb en Llorenç, he compartit 2 anys, aquests 2 últims anys, perquè fa poc que estic treballant aquí a Lleida, i amb ell la veritat és que és molt còmode de treballar-hi, perquè és una persona molt preocupada per les persones, amb una visió molt ampla del que és l'educació, no restringida només al que és fer classes, sinó preocupat per l'esport, pels moviments, per totes les activitats pastorals. I crec que en aquest sentit ha estat una benedicció per nosaltres tenir-lo en un càrrec de responsabilitat aquí a Lleida. I de fet, conseqüència d'aquesta responsabilitat i de com ha actuat aquí, ara té un càrrec més general a nivell de tot Catalunya marista. I per nosaltres és realment una cosa molt positiva tenir-lo. Durant 6 cursos he estat cap d'estudis amb en Llorenç, però a més, des de fa molts més anys me considero un amic seu. Per tant, durant el treball diari a l'escola es barrejaven els 2 sentiments, el sentiment d'amistat i el sentiment de treballar al costat d'una persona capaç de fer tantíssimes coses alhora. És una capacitat que ens ha demostrat durant molt de temps i que ara trobem a faltar aquí a l'escola. Què trobaríem als maristes de Lleida? Els maristes de Lleida el que trobaríem és una bona acollida, un bon acompanyament, una bona formació en valors cristians i una bona formació professional. Em quedo una mica, sobretot, amb l'ajuda dels diferents companys, l'ajuda de les famílies i les ganes d'aprendre i de fer coses dels alumnes. Això és un repte diari amb el qual tots ens sentim implicats i hem anat acompanyant amb aquest progrés durant aquests 20 i pico anys. El Llorenç jo l'he tingut durant 2 anys, l'any passat a primer de batxillerat i a quart d'ESO. A quart d'ESO tenia de química i física, que eren les matèries de modalitat, aquelles que elegíem a quart d'ESO, i a primer de batxillerat de matemàtiques. Com era el Llorenç? El Llorenç era únic, especial, explicant la matèria, no sé, sempre que tenies algun dubte, si era de fa molts dies que ho havia explicat, a vegades s'enfadava, tot s'ha de dir, però no, o sigui, bé, la seva amabilitat explicant, o sigui, tot. No sé, era el Llorenç és únic. Les classes amb el Llorenç eren divertides, originals, eren amb un toc d'humor que en cap classe hi havia, o era un estil diferent. Eren molt agradables les seves classes i no sé, ens ho passàvem molt bé. Crec que disfrutàvem aprenent amb ell, disfrutàvem amb tots els companys, jo crec que és l'opinió de tots, no només jo. Ha sigut un bon professor per a tots els del meu curs, els de la meva generació. Creiem que el Llorenç és el de mates, el de química i un dels de xapó, que és el Llorenç. El fet de passar per aquest centre marca moltíssim i penso que continuarà marcant. Ha permès veure'ns, tant els uns com els altres, una obertura cap a la ciutat
i ha permès conèixer moltes generacions d'estudiants que avui en dia es vas trobant a diferents estaments de la ciutat i probablement del territori. Veig el futur de l'escola integrada dins de la ciutat de Lleida i, per tant, una escola oberta al municipi, oberta al territori i amb ganes d'aconseguir grans èxits amb el món educatiu.